Retrocaldes 2024. Un viatge al passat amb vehicles històrics. El passat 6 d'octubre de 2024, Caldes de Montbui, la ciutat reconeguda per les seves aigües termals, es va convertir en l'escenari d'un esdeveniment que va captivar tant amants del motor com a curiosos. La seva 6a edició de Retrocaldes va reunir al voltant de 200 vehicles de diferents èpoques, oferint un veritable museu rodant que va transformar la ciutat en un homenatge al món del motor clàssic. Entre les joies participants s'hi podien veure camions, autocars, tractors, motos, ciclomotors, vehicles esportius clàssics, clàssics populars i cotxes d'abans de la Segona Guerra Mundial. Tots aquests tresors automobilístics van estar exposats al pàrquing i a les rodalies del centre comercial Cap Bravo, captivant l'atenció dels visitants i creant una atmosfera única que combinava història, passió i tradició. Un aspecte clau d'aquesta festa del motor va ser l'esforç i dedicació del club organitzador. Vehicles Clàssics Caldes de Montbui, que va treballar amb entusiasme per fer possible un esdeveniment de gran envergadura. El club, a més, mostra el seu compromís amb la preservació del patrimoni automobilístic. Volem destacar la importància dels seus associats, tots acreditats amb el carnet de federat de la Federació Catalana de Vehicles Històrics. Aquests col·leccionistes no només es dediquen a mantenir en perfecte estat els seus vehicles, sinó que també donen suport a la federació que els representa i defensa davant les institucions. Amb aquest esdeveniment, Caldes ha demostrat una vegada més que no només és la ciutat de les aigües termals, sinó també un referent en la celebració d'esdeveniments de la nostra afició, gràcies a la participació de tots els assistents i l'esforç dels organitzadors. Retrocaldes ha estat, un cop més, un èxit, contribuint a mantenir viva la passió pels vehicles clàssics. Gràcies a tots per venir i fer d'aquesta jornada un dia molt ben parit. Autos històrics. Subscriviu-vos al canal. Bé, un any més hem aconseguit fer Retrocaldes. Teníem por de no poder-ho fer, però no teníem gent suficient a la data que teníem prevista, per això hem hagut d'avançar unes 3 setmanes, però finalment ho hem pogut celebrar, ho hem pogut celebrar bé, i tenim una bona entrada de cotxes, tot i que tenim trobades per aquí al costat, que evidentment ens fem sense voler la competència, no? Estem prou contents per això que t'estic explicant, i a més amb una participació importantíssima a vehicle industrial, cosa que ens agrada molt, motos, bicicleta històrica i, evidentment, cotxes. No? Com ha sigut l'evolució del Club de Caldes? Bé, el Club de Caldes va tenir una època... Jo no vaig entrar al començament, si bé soc soci de fa molts anys, però vaig, com tu saps, fundar el Club de Santa Eulàlia, després vaig venir cap aquí i vam començar a reactivar-lo, perquè era un club que s'havia quedat pràcticament inactiu, un club que s'havia quedat pràcticament amb que eren 12 socis, no? Llavors vam començar a fer una tasca de recuperació, una tasca vam ressuscitar el Retrocaldes, que n'havíem fet una edició, crec que va ser l'any 2015, i vam començar a fer la segona edició, la vam preparar amb carinyo i mica en mica hem anat fent socis. Amb el tema del CO2 també ens ha ajudat a anar creixent a nivell de socis i dels 12 estem aproximadament amb els 110 socis que estem avui en dia. Estem molt contents de l'evolució del club i mica en mica doncs anem creixent, però bé. Bueno, el que m'ha agradat és que continua l'afició, sobretot continua l'afició. Continuem fent alguns socis, cosa que també és bo, la gent que mostra interès i continua mostrant interès per formar part dels clubs, que és important que la gent que tingui vehicle es decideixi d'una vegada per totes a formar part d'un club que l'empari, que l'assessori, que l'ajudi, i al nivell de vehicles estic molt content. Avui ens ha vingut un Hispano Suïssa de l'any 14, a part dels altres clàssics i històrics que tenim. L'evolució és bona,
He parlat amb més d'una persona i m'ha dit m'agrada venir a Caldes ja no per la quantitat sinó per la qualitat de vehicles. És una trobada a la que s'ha de venir i me l'han classificat com una de les 10 millors de Catalunya. Per tant, per nosaltres és un honor i és una alegria que la gent pensi d'aquesta manera i seguirem treballant perquè això sigui. Doncs vinga, felicitats a tot el teu equip, Josep. Moltes gràcies. M'ha sorprès que ens esperàvem menys cotxes perquè hem coincidit amb una altra trobada, però bueno, al final ha sigut un èxit, molt bé. I tot el que són vehicles pesats, motocicletes i bicicletes, doncs veig que va més i cada any hi ha més vehicles. Vull dir que molt bé, estem molt contents. Josep, els minis, Déu-n'hi-do, no? Una bona colleta. Sí, bueno, ens hem ajuntat uns quants, bueno, pensem que és un cotxe també molt divertit, però a la vegada també reitero el que ell ha dit, que Déu-n'hi-do els cotxes que som, perquè sense voler hi ha moltes trobades conjuntes i això fa que els esdeveniments siguin menys gent, però fins i tot aquí n'hi ha hagut un volum bastant important. I també és veritat que en quant al tema de camions, cada any n'hi ha més de vehicles grossos. Molt bé, penso que a la gent ho accepta i li agrada. Felipe, primera cosa, ¿con qué coche has participado en la Retrocaldas? Con un Mondial esta vez, 4 válvulas, el 83. ¿Cuál es tu papel dentro del mundo de los clásicos? Dentro del mundo de los coches, yo hace tiempo empecé a hacer los cursos de juez internacional de vehículos históricos y de colección en una asociación canadiense que certifica los vehículos históricos y sobre todo los juzga a diferentes concursos de elegancia alrededor del mundo. Ellos siguen un plan de trabajo y una hoja de 100 puntos, que es lo que intentan integrar en todos los concursos internacionales para que todos se valoren de la misma vez, de la misma manera, digamos. Dame tu opinión de la Retrocaldas, ¿qué te ha parecido? ¿Cómo ves los vehículos que hay, la participación o incluso cómo ves la afición aquí en Cataluña? Yo lo veo muy bien. La Retrocaldas hace tiempo que vengo, porque yo vivo aquí muy cerca, y creo que es una concentración muy interesante donde se ve todo tipo de vehículos, no solo los más antiguos, sino también los más youngtimers, que es hacia donde tiende la afición ahora. Y los veo todos muy conservados y la gente realmente tiene afición. Y también se ven todo tipo de edades, que es lo que interesa. Lo que interesa es implementar o llegar a esos, digamos, los que ahora son niños pequeños o van a ser adolescentes, para que se integren dentro de este mundo y sigan adelante con todo este mundo en el futuro, digamos, y mantengan toda esta afición.